en estos moments estem davant de dos candidatures. Que el Partit Socialista no ha de girar al centre, perquè el Partit Socialista no ha de perdre la identitat. Una solució valenciana al socialisme valencià. Els pactos del reparto del poder per el poder no serviran per al futur. Companys i companyes, yo quiero decirte, Chimo, que tienes una enorme responsabilidad para que este Congreso acabe bien. Jo estaré per ajudar en allò que siga necessari, però no per a cap altra qüestió. Sumar, que ningú faci una interpretació errònia, és parlar en tot el món. El concepte d'integració cada un l'aplica de la manera que considera oportuna. Jo en això no tinc res que dir. Òbviament, jo hauria fet una altra posició més integradora, menys excloent. Tenemos que seguir el ejemplo del gobierno socialista de España. la confianza. No.